Hi ha un malvat que vol manipular tot Castelldefels a través de les pantalles. Controlades per Screenslaver. Però la classe de segon, en la seva missió més extraordinària, podrà alliberar els barris de Castelldefels. amb l'ajuda dels increïbles? L'Screenslaver no ho serà fàcil. Castelldefels es troba hipnotitzada. Tercer trimestre, Escola Lluís Vives.